Veniu als museus. Història, cultura i, sobretot, diversió. No us perdeu una visita al Museu de Can Tintoré i la Rajoleta d'Esplugues de Llobregat. Està al costat de casa i, a més, fas un viatge en el temps amb com es feien aquestes rajoles, amb els forns, a les fàbriques i després també on les posaven de la casa. Te'n vas i t'endinses fa més de 100 anys. Si com a mi us agrada l'art i la història, veniu al Museu de Sant Cugat, no us el podeu perdre. Gent de l'Hospitalet, tenim un museu molt xulo a la ciutat i no us el podeu perdre. Us hi espero! El Museu del Ter. Un tresor que no us podeu perdre. Veniu al museu. Encara no coneixes els museus locals? Els tens molt a prop teu, no te'ls pots perdre. Són un tresor del nostre patrimoni. Us convido que vingueu a gaudir de l'experiència de visitar el Museu de Badalona. Recolzem la cultura, recolzem els museus i no us perdeu l'experiència de descobrir el tresor de Bahí Toló. En definitiva, heu de venir al Museu de Cardedeu perquè és una oportunitat magnífica per entendre com era el nostre poble i, per tant, per entendre com és ara i per què. I que s'ha d'anar a museus. S'ha d'anar a museus, nois i noies. Va, per favor. Hi ha gent que pensa que els museus són avorrits i a mi no m'ho semblen gens. A més, estic convençut que per entendre el nostre present hem de conèixer el nostre passat. O sigui, que us convido a venir als museus. A tots! I especialment el de Santa Coloma. Si algun dia veniu a Osona, que això ja vol dir que sou gent intel·ligent, passeu per Roda de Ter, a visitar el Museu de l'Esquerda de Roda. Jaciment arqueològic, museu, bueno, hi ha de tot. I aquí hi ha coses antiquíssimes, hi ha coses d'abans de... Crec que encara hi ha un pareo d'Adam i Eva, juraria. Veniu.